Com a vila costanera que és, Tarragona ha estat sempre lligada al món de la mar. Des de l'època dels romans, en el seu port hi han ancorat diverses cultures marítimes. A l'actualitat és un dels ports industrials més importants de la Mediterrània. Bé mereix el seu estudi per part dels escolars. Aquesta activitat que proposem es realitza gràcies al Departament d'Ensenyament via els camps d'aprenentatge de Tarragona, l'Autoritat Portuària de Tarragona via el Centre d'Estudis Marítims i Activitats del Port de Tarragona, amb la col·laboració de la Fundació La Caixa. Aquesta activitat s'inclova dins el programa de treball del camp d'aprenentatge de la ciutat de Tarragona, que té com a finalitat i objectiu mostrar als alumnes de l'ensenyament no universitari el que és la ciutat de Tarragona. I per fer això es realitza un treball entorn de diversos aspectes de la ciutat, temes patrimonials com l'època romana, la ciutat medieval, sobre temes més actuals com la indústria química, i dins d'aquest context hi ha el port de Tarragona com un element molt important dins de l'estructura urbana de la ciutat. Perquè hi ha molta pesca, doncs mireu, començarem per aquí. És veritat, al port de Tarragona hi ha un port pesquer, però no només pesca. Penseu que hi ha també un port de mercaderies molt important. I després una exposició general per situar els nens en el context del que és l'objecte d'estudi que es treballa, i després el que és el mar Mediterrani en tots els seus aspectes, i una part de biologia marina sobre les xarxes tròfiques i els organismes marins que es troben aquí a la costa tarragonina. Passem ja a un treball que ens anomenem de racons. Doncs, no espècies, però sí alguns grans grups. A veure si els coneixeu, aquests. Per tant, aquests ecosistemes tan especials que tenen la Mediterrània cada cop estan més amenaçats. Això, aquest peix en terra, que dins del mar hi hauria com a dos grans ambients. Però heu d'agafar una espècie que tingui aquest puntet verd. Com és l'aleta caudal, té closca, també podeu jugar amb el color. Es reparteixen per equips de treball i van analitzant diversos aspectes, des de la pesca, el que seria l'aspecte de la barca, seria el treball de veure el plàncton, els microscopis, les preparacions que hi ha, sobre l'estructura del port i sobre la problemàtica ambiental d'aquest port. Tots aquests factors, tots aquests treballs es munten d'una manera molt lúdica, és a dir, que els nens jugant pogueren anar adquirint aquests coneixements, de manera que realment és un treball llarg, perquè són tot el matí, suposa unes 4 hores de treball seguit, però que no se'ls fa pesat perquè és molt variat i suposa una important càrrega de joc. Totes aquestes propostes, tot i que aquí es veu a un nivell, diguem, mitjà, en realitat hi ha unes propostes adequades a cada nivell d'alumnes des de 4 anys fins a 16-17 anys, que seria el nivell de batxillerat. És a dir, que ens adrecem a tot l'ensenyament no universitari. El segon bloc de treball seria el recorregut en barca pel port, ens emmarquem i llavors es fa una sèrie d'observacions des del tipus de vaixells, des de tota l'estructura, els molls, les dàrsenes, etc. I també es realitza una sèrie de proves sobre el mar, per exemple, el nivell de transparència, temperatura i altres aspectes també dels ocells, que no sempre es fa, tot va en funció del nivell dels alumnes. El fons està fora del port. I després el tercer bloc seria el treball sobre la pesca, que es veu l'arribada de les barques, la subhasta, es fa un treball de tipus antropològic en quan hi havia una entrevista amb la gent que treballa entorn del port i de la pesca en general, i després tot aquest recull de dades que els nens al llarg de la seva estada aquí al port han recollit, es fa un treball d'aula posterior que consisteix en ordenar i recopilar i estudiar i treure unes conclusions sobre tot el treball del port, el que representa i el que és.
Des d'ara, el port no serà només un racó més de la ciutat, sinó també tot un món de vivències i d'estímuls per als sentits.